L'encariment del cost de les matèries primeres de la construcció provocarà un increment dels preus de l'habitatge d'entre un 10 i un 15% l'any que ve. Ho diuen els promotors i els arquitectes tècnics. Aquests darrers han presentat el seu llibre de preus de materials en què inclouen per primera vegada la petjada de carboni a causa de la construcció. L'increment de preu de les matèries primeres de la construcció ja ha provocat que el cost de les obres hagi augmentat un 30% respecte a l'any passat. En el cas dels materials metàl·lics, com acer, alumini i coure, l'increment és superior i això provocarà, segons el Col·legi d'Aparelladors, que hi hagi promotors que aturin obres i esperin que els preus tornin a davallar. Si yo hago promociones para hacer negocio, no me interesa que me disparen de precio. Igual me interesa pararla y esperar a que se reequilibre el mercado y continuarla dentro de un año. També pot afectar les obres de rehabilitació d'edificis que han de ser finançades amb fons de la Unió Europea i que ara estan començant a tramitar-se. Entonces, cuando nos pongamos realmente a utilizar ese aislamiento térmico que ha subido tanto de precio, mi punto de vista es que ya se habrá reequilibrado el mercado. Entonces, no se van a ver afectadas estas inversiones de una manera considerable como hoy si las tuviéramos que ejecutar. Per primera vegada, el llibre de preus que edita el Col·legi d'Aparelladors permet que els professionals calculin la petjada de carboni dels edificis, és a dir, la quantitat de CO2 emès a l'atmosfera que suposa utilitzar els diferents tipus de materials. Per aconseguir un edifici d'emissions zero, recomanen Podríamos hacer una vivienda con muros de tierra prensada, que la tierra la coge de la propia parcela, utilizar la estructura horizontal con vigas de madera de origen, a ser posible, nacional, ¿no? Los revestimientos con morteros fabricados en la isla, que los hay. el consum energètic dels edificis suposa el 40% del total a la Unió Europea.